Hola, benvinguts al meu canal. Us faré una anàlisi i unes preguntes i us donaré unes dades i us faré unes aportacions personals en referència a la pel·lícula Joker. Desmuntant Joker. Què podem veure a la pel·lícula Joker que no sabem? Què ens aporta? I quina és la perspectiva de la primera persona, de la persona amb trastorn mental respecte a la pel·lícula Joker. Joker. Estem davant la gènesi de l'antiheroi de Batman, un conte de ficció. Partim d'aquesta base. És un conte de ficció, és una pel·lícula de Hollywood. Estem davant la generació del Joker, com es genera, d'on surt el Joker. Algunes ressenyes, algunes articles han escrit sobre Joker, molts s'ha escrit sobre Joker. Per exemple, s'ha dit que és una pel·lícula de culte, a tenir en compte això, i és una pel·lícula de culte, sí, no, per què? Joker ens planteja una crítica social, potser sí, potser no. Una crítica moral, potser sí, potser no. En tot cas, deixa a l'aire una fractura social entre rics i pobres. Això és el que jo veig. Només us donaré una dada, dues en concret. Catalans amb trastorn mental. 1.800.000 persones a Catalunya tenen un trastorn mental. A Espanya, 8 o 9 milions de persones tenen un trastorn mental, més lleu o més greu. Tots són potencials jokers? No crec. És de sentit comú pensar que no, això no és així. De fet, l'any 2013 tenim dades que el 51% de les notícies en els mitjans de comunicació catalans vinculaven violència o assassinats amb trastorns mentals, amb persones amb trastorn mental. I d'aquí parteix molt de l'estigma que ens associa el nostre col·lectiu amb la violència, amb els assassinats, amb els crims i tota una sèrie d'estereotips que més endavant anirem parlant. És Joker una crítica a la possessió d'armes als Estats Units? És una crítica a aquesta societat que està fortament armada i que és d'on parteixen molts dels crims múltiples i no tan múltiples que hi ha als Estats Units? És una crítica social en aquest fenomen de les armes? El riure en la pel·lícula Joker té un paper fonamental, és un fil conductor en tota la pel·lícula. En tota la pel·lícula apareix el riure del Joker en diferents escenes, en diferents contextos. El Joker no sempre riu per la mateixa situació, per la mateixa causa, sinó que hi ha diferents vegades en què apareix el riure, a vegades motivat o immotivat pel trastorn mental. En tot cas, el riure és un fil conductor. Es pot parlar del riure de la gent també, de la gent que va al club de la comèdia i riu d'una determinada manera, o la gent que va veure al cinema la pel·lícula de Chaplin i tots riuen al mateix temps de les mateixes coses, i en el club de la comèdia també tothom riu de les mateixes coses i deixa de riure de les mateixes coses. Estem davant d'uns estereotips, de l'estereotípia com a tema de fons. Els estereotips en el riure, la gent riu del mateix, hem de riure tots igual, hem d'estar tots a la mateixa hora com xaiets rient de les mateixes coses, o podem ser diferents, podem tenir un riure diferent, podem riure de diferents coses, podem riure a destemps. És un tema que planteja la pel·lícula Joker. El tema de les escales com a metàfora, les escales que pugen, les escales que baixen, vist des de baix, vist des de dalt. Quan el Joker les puja significa una cosa, quan el Joker les baixa significa una altra. Quan els personatges pugen o baixen escales, té un significat això? Ho deixo a l'aire. Jo penso que sí, que les escales quan les puja significa que hi ha un esforç, una dificultat, i quan les baixa vol dir que tot va bé, va segons els plans, i un està content i feliç i les va baixant i posen una musiqueta i el Joker balla i se sent doncs plenament content i feliç. I també el tema dels ascensors que pugen i baixen, quan s'encallen, quan es troben amb la noia o amb altra gent a l'ascensor. Els mitjans de comunicació,
el famós quart poder. Quin paper juga el quart poder als mitjans de comunicació a la pel·lícula Joker? Quin paper juga Murray Franklin, el show de Murray Franklin, interpretat per Robert De Niro? Quin paper juguen els mitjans de comunicació en la pel·lícula Joker? Un paper, jo crec, molt, molt important per fer veure que els mitjans de comunicació poden afavorir, poden menysprear, poden manipular l'audiència, no? Arthur Fleck. Qui és Arthur Fleck? És un ciutadà exemplar? És una víctima del sistema? Qui és Arthur Fleck? Una persona que rep pals per tot arreu? De fet, ho veiem a la pel·lícula, és un ciutadà exemplar, és un ciutadà que cuida de la seva mare, li dona menjar, la banya, és una persona que treballa, que es visita a l'assistenta social, que es pren la medicació. És un ciutadà exemplar que intenta complir les normes, seguir les convencions socials i intenta adaptar-se, però malauradament rep pals per una banda i per una altra. És una víctima de la vulneració de drets humans. I aquí us donaré una dada, que l'Organització Mundial de la Salut, la Unió Europea i totes les polítiques dels governs o dels estats o de les organitzacions més importants del món tenen unes polítiques orientades a que, independentment de la recerca sobre l'origen, les causes o els tractaments relatius a salut mental, que això es deixa als professionals, als tècnics, als investigadors, als que hi entenen. Independentment d'això, cal donar prioritat a un enfoc de drets humans a la salut mental. Cal donar una prioritat a un enfoc de drets humans en el tracte a les persones amb trastorn mental. Independentment de la investigació, les causes, els orígens, que això ja se dediquen els investigadors als Estats Units, a les universitats més prestigioses, arreu del món, ja hi ha investigadors que es dediquen a això, a saber les causes, l'origen, etc., de la salut mental. I una altra dada us donaré, que entre els col·lectius amb discapacitat, els que més atur tenim som les persones amb trastorn mental. Dins dels col·lectius amb discapacitat, les persones que tenim més atur, un atur més alt, som el col·lectiu de persones amb trastorn mental. Fins a un 80% a Espanya, 8 de cada 10 persones amb trastorn mental estan a l'atur, i això representa el triple d'atur, de la taxa d'atur de la població en general. El triple que la població general. És alarmant, són alarmants aquestes estadístiques perquè som un col·lectiu molt discriminat. I us donaré una altra dada. L'evidència científica apunta que habitualment les persones amb trastorn mental són més víctimes de violència aliena que no pas perpetradors de la mateixa. Això ho diuen estudis fonamentats, rigorosos, de les millors universitats del món, les més prestigioses, les més... I això és una realitat que ens afecta, i el Joker no planteja aquesta realitat, planteja una realitat contrària. La persona que té trastorn mental és una persona violenta, agressiva, explosiva, imprevisible. És la visió que té la gent de Joker, no? I Joker no representa la majoria de persones amb trastorn mental, que pot representar una persona en concret. Ja diem, això és ficció, i hem de partir d'aquesta base, que Joker és ficció i planteja un cas concret que pot ser o no pot ser, però no té per què extrapolar-se a la majoria de les persones que tenen trastorn mental. Un tema que surt a Joker recurrent és el tema de la hipocresia, el tema de les aparences, de semblar allò que no és, de les mentides. Ho veiem en el cas de Randall, aquell personatge que li dona l'arma a l'Arthur perquè es defensi, i més tard el traeix dient-li al seu cap que l'Arthur li havia intentat comprar una arma. Finalment l'Arthur, el Joker, s'acaba revenjant del Randall i el mata. També ho veiem en l'escena on els tres homes rics del metro
eh, doncs, degut al riure del Joker, incontrolable, s'acosten a ell i sense mitjançar gaires paraules li foten una pallissa. El Joker intenta donar-los la targeta on diu soc enfermo mental i doncs el meu riure pot ser motivat per aquesta causa incontrolable que jo tinc. Intenta treure'ls la targeta, però en el moment que va treure la targeta li foten una pallissa i ell es defensa i els mata. Llavors veiem la hipocresia en la carta que escriu Penny Fleck al Thomas Wayne i que intercepta el Joker, l'Arthur. L'Arthur es llegeix la carta i veu que la Penny li escriu al Thomas i li diu que l'Arthur és el seu fill i que vol que l'ajudi, que els ajudin, diguéssim. Doncs la Penny Fleck menteix en aquella carta, l'Arthur s'ho creu i va buscar en Thomas Wayne i quan es troba amb en Thomas Wayne doncs li clava un cop de puny i parlen de mentides i d'honradesa i torna a sortir aquest tema, no? Llavors també hi ha de fons la hipocresia, la hipocresia, la veritat, la mentida en el tema de les mascaretes, no? del Joker, no? Quan tothom adapta aquesta moda d'anar amb la mascareta del Joker i s'apunten a manifestacions, què significa la màscara? La màscara és un reflex de la veritat, de la realitat que és subjacent al conflicte social que es genera en la pel·lícula Joker, a Gotham, a la ciutat de Batman i del Joker. Dona que parlar això. Un altre tema que surt és la imaginació i el deliri. La imaginació la veiem quan Arthur va al show de Murray Franklin per primera vegada i se sent feliç, s'abraça en el Murray Franklin i el té com idealitzat, no? El Murray Franklin. Podríem dir que allò és imaginació perquè llavors es veu que realment no ha estat l'Arthur Fleck al show de Murray, sinó que és el fruit de la seva imaginació, de la seva idealització del show de Murray, no? I veiem que l'Arthur s'enamora d'una noia que coneix l'ascensor i que viu al seu replà, surten junts, s'ho passen bé, i de cop i volta resulta que això no és real, que ell entra al pis de la noia i la noia no el coneix. Li diu, vés-te'n perquè jo no sé què fas aquí. De cop i volta, plas, el Joker cau a la galleda, de peus a la galleda, i se n'adona que allò que s'ha imaginat no era real. Pot ser fruit del deliri, si hem de plantejar el deliri com a una d'aquestes circumstàncies que es donen a la pel·lícula. Hem de dir que el deliri es defineix com a creences falses, però que barregen elements reals i irreals. El deliri com a una fugida de la realitat en el que es barregen elements reals i irreals. Això es dona en la pel·lícula Joker i concretament en la història amb la noia, que a vegades hi és i a vegades no hi és, i quan te n'adones que no hi és que la història amb la noia no era real, era fruit del deliri del Joker. Una altra cosa a tenir en compte en la pel·lícula Joker són els balls del Joker. Concretament destaco 3 balls que apareixen a la pel·lícula. Després de matar els 3 homes rics al metro, el Joker es tanca al lavabo i balla. Fa un ball en el que ell potser, plantejo, s'empodera i pren control de la situació. Se sent poderós el Joker quan es tanca al lavabo i fa aquell ball. Es pot venjar de qui li ha fet mal sense sentir-se culpable? Preguntes que deixo a l'aire. La pel·lícula Joker està plena de referències a la salut mental. Ho veiem en les conductes bizarres del protagonista, estranyes, rares, etc. Com quan buida la nevera i es tanca dins una estona, o quan entra al pis de la noia
de qui s'enamora i li fa un petó d'entrada mitjançant cap paraula, o quan entra a l'espectacle de Shaw Murray i li fa un petó a la doctora Sally. Conductes imprevisibles, rares, estranyes, etc. La contenció mecànica. L'home que surt lligat a l'ascensor fa referència a la contenció mecànica. Quan Arthur va a l'hospital Arkham State Hospital a buscar l'expedient de la seva mare, es troba a l'ascensor una persona amb contenció mecànica. Aquesta referència a la contenció mecànica de la pel·lícula ens fa pensar en els problemes que tenim les persones amb trastorn mental. Donaré una dada: el nostre col·lectiu lluita per la contenció mecànica 0, considerada com a tortura per l'Organització de Nacions Unides, la ONU. Referència a la medicació. Una referència residual, de passada. Arthur es pren 7 medicaments al dia. Bé, doncs, jo donaré una dada. Jo conec gent que es pren 15 pastilles al dia i això, doncs, ens ha de fer reflexionar sobre si la medicació hi fa alguna cosa o no hi fa res. De fet, Arthur, en un moment de la pel·lícula, diu que ha deixat de prendre la medicació i que se sent millor. I és llavors quan comença a matar més, no? Bé, és una circumstància que pot ser real o no real. En qualsevol cas, la medicació antipsicòtica, ho sabem tots, o millor dir, la medicació neurolèptica, que vol dir això, lèptica ve de leptos, que vol dir lligar les neurones. Lligar, és a dir, lligar els nervis, contenir químicament la persona perquè no exploti, perquè no es faci mal a ella mateixa, però que tampoc faci mal als altres. D'aquí parteix la base de la medicació neurolèptica. Bé, doncs hi ha una referència a això en la pel·lícula, no? Referència als diagnòstics clínics, la psicosi, el toc-toc, quan ell explica l'acudit, parla de toc-toc, trastorn obsessiu-compulsiu, trastorn de la personalitat, en referència a la mare, la Penny Fleck, trastorns neurològics, també fa referència a que l'Arthur possiblement tenia un trastorn mental o neurològic, no queda ben definit, i no obstant, encara que no s'esmenti, al llarg de la pel·lícula el riure del Joker pot fer pensar o bé en certs aspectes del trastorn autista, he sentit a dir un psiquiatre, o bé a l'epilèpsia gelàstica. L'epilèpsia gelàstica és un trastorn mental, un trastorn del comportament que fa riure incontroladament en situacions en les que no sabria definir. Jo no soc psiquiatre, tampoc no puc afirmar quan es produeix l'epilèpsia gelàstica. Llavors, també hi ha referència als abusos infantils que rep Arthur, els maltractaments quan era un nen, els traumes infantils, els traumes, inclús es pot parlar d'estrès posttraumàtic que pugui haver patit l'Arthur quan era petit, i que aquests abusos, maltractaments, traumes tenen a veure amb el factor entorn, no? Que determina l'aparició dels trastorns mentals. El factor entorn com un factor determinant de l'aparició dels trastorns mentals. També apareix a la pel·lícula Joker. Només donaré una dada, o dues. El 75% dels trastorns mentals apareix abans dels 18 anys. El 75% dels trastorns mentals apareixen joves de menys de 18 anys. I el 50% apareix abans dels 15 anys. Per tant, és molt important aquests primers 15, 18, 20 anys de la vida d'una persona en els que probablement apareix el problema de salut mental. També a la pel·lícula Joker veiem referències al suïcidi, al gest de la pistola que fa la noia a l'ascensor i que repeteix més tard l'Arthur. I també referència al suïcidi quan l'Arthur s'apunta aquí a la pistola i fa com si es disparés en el show de Murray, quan assaja la seva participació en el show de Murray. Referència al suïcidi constant a la pel·lícula. El suïcidi
hem de donar dades de cada 10 suïcidis que es produeixen, que són consumats, es calcula, o hi ha estadístiques que xifren en 8-9 persones d'aquestes 10 tenien un trastorn mental, diagnosticat o no diagnosticat, però probablement 8 o 9 de cada 10 suïcidis consumats són persones que tenien un trastorn mental. Hi ha gent que parla de menys, hi ha gent que parla de més. Arthur busca la felicitat. O pregunto, busca la felicitat, Arthur? De fet, la seva mare l'anomena Happy, Happy que vol dir feliç en català. En anglès vol dir... Happy és anglès. Bé, doncs, l'Arthur mata la seva mare, i quan en el moment que mata la seva mare fa referència a la vida com a tragèdia i com a comèdia. Jo he viscut una vida com una comèdia, però en realitat és una tragèdia, diu el Joker, no? Fa referència al teatre grec clàssic, no? A la tragicomèdia, no? I això és el que em quedo de la pel·lícula Joker. Joker és una tragicomèdia molt ben feta, molt ben dut a terme, però no deixa de ser una tragicomèdia, una ficció, un còmic dels anys 30, i ho hem de veure d'aquesta manera. Joker no és la pel·lícula més representativa de les que són les trastorns mentals o les persones amb trastorn mental, i per una banda creiem al col·lectiu de persones, jo com a persona diagnosticada, com a persona que pertany a associacions o moviments de salut mental en primera persona, he de dir que Joker ens estigmatitza pel que fa a l'associació de salut mental amb violència, però per altra banda Joker mostra doncs, tota una sèrie, un reguitzell de símptomes que podien ser difícilment classificables. Jo penso, la meva opinió personal és que veiem un Joker amb diferents símptomes que podien englobar-se en diferents trastorns mentals. Llavors no és una persona amb un diagnòstic fixe, estable, permanent, sinó que mostra diferents símptomes, diferents característiques, diferents comportaments que s'aparten de la norma o que poden ser més impulsius per una banda o més retrets per l'altra, poden ser més agressius per una banda o més bons, més convencionals per l'altra. I per tant, Joker mostra molts símptomes, molts comportaments que poden apartar-se de la norma, que poden ser perfectament normals. De fet, al principi és una persona adaptada, que compleix les normes, i més tard doncs, es explota, es fa una explosió, i es converteix en aquest assassí que és el Joker, no? I en l'antiheroi de Batman, no? De fet, doncs això és com ho veig jo. Gràcies per veure el meu vídeo i bé, subscriu-te si vols, clica like i fins una altra.